Buenos Lots, bon dia. Bon dia. Avui fa més fred que ahir, com no? 2 graus o menys. Res, ara anem cap a centre. Anirem a fer una volta per Picadillos. Picadillos. Tenim que anar de tendetes, oi en teoria, i a fer la compra per a sopar de nit bé. Vinga, que sopam. Res, és un pot improvisat lo d'avui, és que res ha passat ja, així és que res. Ja aniré gravant i ensenyant per a on estem. Ara, jo sóc... Bueno, ara no s'hem aturat en el Borough Market perquè l'altre dia vàrem intentar passar, intentar veure-lo, però està peta. I avui almenys pues, n'hi ha menys gent. Joan ja està menjant formatge. Ya. Muy agradable, muy agradable. Estoy malita. Que Naridia està un poc constipada i en Joan menjant formatge. Sí que res, anàvem veient un poc al mercat, que hi ha gent, està petat, però no lo mateix de l'altre dia, que l'altre dia no podia ni caminar, així és que res. Aniré gravant 4 cosetes i seguiremos el trayecto de hoy. Bueno, Cari, dinos, ¿qué tal? No lo sé. Está bueno, ¿eh? ¿Está bo? A ver esta cara de gusto. Bueno, ara estem a una iglesia que no sé si podré gravar molt, però és una iglesia que és un mercat i n'hi ha un restaurant i de més. Molt guai, però està clar. Bueno, després de passar ja tot el matí, que no he gravat molt perquè feia un fred horrible, hem anat a dinar d'un ramen aquí a un centre comercial i ara venim a un supermercat bastant gros, que no se sent, a un supermercat bastant gros pues, per fer sopar de nit bé. Així és que res, anem a veure què comprar. Bueno, començam a sopar de Nochevieja. Ara us ensenyaré el que tenim de primer. Xin. Estos son pigs in blankets. Tacos en bacon. Yorkshire puddings. Tacos en bacon. De tota la puta vida. Plato principal!
Que sí, perquè està rostida. Bon profit, no? Bon profit. Bueno, ja han sopat. Tu que vas més petit avui? Ja han sopat, ara no anem a veure els focs artificials. Fa un pot de fred, el que anem ben abrigats, és que res. Ja aniré gravant, si se pot, claro. Però bueno, anem aquí passa, és que res. Anem cap allà i a ver qué tal la noche. Questo è quello che sta facendo. Los móviles. Molt d'anys! ¡Feliz 2026! Molt d'anys!